Estan veient algunes de les imatges, de les fotografies que estan incloses en la publicació A un tir de pedra, les més belles sendes de la Safor. Hola, molt bona vesprada. Els agraden aquestes imatges? N'hi ha moltes més que estan incloses en aquest llibre. Volen saber més? Pues s'han de quedar amb nosaltres. Comencem. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Ens posem ja a mans a l'obra des d'ací, des de l'hotel en espai RH Bairen de la platja de Gandia. Primer va ser este llibre, A un tir de pedra, inventari dels senders i camins de muntanya de la Safor. Després va arribar un altre, El Monduber, A un tir de pedra. I ara ja tenim a les nostres mans A un tir de pedra, les més belles sendes de la Safor. Este llibre, que tinc ací, es presenta demà mateix, dijous, en la Casa de Cultura de Gandia a les 7:30 de la vesprada. A un tir de pedra, i amb nosaltres estan precisament els membres d'A un tir de pedra. Es presenta Òscar Martí. Òscar, molt bona vesprada. Bona vesprada. Vicent Cervera, que es torna a acompanyar en este temps de magasin. Vicent, hola de nou, què tal? I David Gomar. David, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, queda un altre company que no ha pogut vindre per qüestions d'agenda, i és Xavier Cervera. Bueno, tots de Gandia. Bueno, Xavi és de Barcelona, però ja l'heu adoptat així en Gandia. Totalment. A un tir de pedra, les més belles sendes de la Safor, edicions del Bullent, el presenteu demà. Suposa que molta gana i que vega la llum este llibre que ens conta entre els tres, ens ho dieu. Què ens conta este llibre? Ens conta, pues, això, les més belles sendes de la Safor. És un recull que fem sobre el primer llibre. El primer llibre pretenia ser un catàleg complet de senders. I bé, bueno, vam fer el que vam poder i vam venir com us va quedar. Crec, vamos. Però així, de l'experiència que hem agarrat en el temps i tot això, hem preferit fer un recull de lo que creguem lo més important, lo més bonico, diguem. Però des d'un altre punt de vista. El primer, com havia dit, va ser un intent de fer un catàleg enciclopèdic, no? Sí. I en aquesta ocasió el que hem pogut transmetre és per què estan aquestes sendes ahir, quin sentit tenen, qui les va, sempre que hem pogut saber-ho, no? Qui les va fer, per a què valien, un poquet la història, no? Que quan anem a caminar puguem saber per què estem ahir i qui va passar abans que nosaltres per allà. O sigui, poquet... Són curiositats, dades per a gent que són amants de la muntanya i que els agrada conèixer molt més que una fitxa, no? de la muntanya, no, Vicent? Sí, nosaltres en els projectes, en els nostres treballs, el que intentem un poc és posar en valor tots els espais naturals que tenim ací a la comarca, no? I pensem que aquest llibre en concret, pues, és una manera també de conèixer més la nostra comarca, és aprofundir més en el nostre territori, no? I bé, si evidentment la persona
que puga llegir aquest llibre pues se n'adonarà que no només és la descripció de les rutes, sinó també hi ha història, no? I un poc pues és això, no? Donar a conèixer, no? Els nostres espais. No? Jo suposo que tots els espais que estan inclosos, per cert, les fotografies, fantàstiques, una meravella, suposo que ja anàveu en aquesta idea de que sí, el text anarà acompanyat per aquestes imatges tan fantàstiques, no? Sí. Agafar el moment, la llum... És que, de fet, en aquest llibre farem... tenim un catàleg molt gran de fotografies, però quan vam arribar a fer-lo van dir va fer taula rasa en tot, en plan de, anem a començar de zero. I les fotografies igual van quedar i van fer la planificació i a les 6 del matí a la muntanya a trobar la llum bona. El moment perfecte. I sí, estan fetes totes els últims dos anys. Tots els espais dels quals parleu en aquest llibre es coneixeu, suposo, no? Sí, per supost. S'han trepitjat tots, sí, ja, més d'una vegada. Ja es va empatitzar primer en el primer llibre, en l'inventari de senders, i clar, en este pues, hem tornat a reviure d'alguna manera, no? Tot aquell treball que vam fer en el primer llibre. Teníem que tornar moltes vegades perquè la foto a lo millor no ens agradava, o simplement tornàvem per fer una foto nova, que quedarà millor, a millor hora, etc. I quan comenceu a treballar en este últim llibre de les més belles sendes de la Safor, quan el comenceu? Ja no, teniu la idea, la teniu clara, es posem mans a l'obra. Molt de temps, i com, si heu tingut una rutina establerta o com s'ha desenvolupat aquest treball? Bueno, a veure, tot sorgeix d'una anècdota que ens va passar, no? Perquè nosaltres estàvem clavats en un altre projecte, en un altre llibre, que el tenim ara un poquet apartat. I clar, en un moment donat que anem a visitar una llibreria a Gandia, bueno, pues la llibrera ens comenta que com va el treball del llibre i tal, i nosaltres pensàvem que parlàvem d'aquest llibre que estàvem escrivint. I clar, quan surt la sorpresa, no? de que realment es preguntava per una nova edició, no? de Un tir de pedra, perquè tota la gent, els clients, reclamaven aquest llibre, es va sorprendre. No? I ràpidament, quan vam eixir d'allí de la llibreria, bueno, es van posar a parlar i van dir hi haurà que començar a treballar aquest projecte, que ja el teníem en ment, però que el teníem clar, com a segona part. No? I bueno, vam aparcar l'altre i vam començar en aquest llibre pues, a tota màquina. No? Perquè... En realitat ha sigut prou ràpid. Sí, sí. I ha passat un any i... Un any, aproximadament. Pràcticament un any heu fet any. Ja realitat aquest llibre que tinc a les mans. Sí, perquè ja teníem... Realment nosaltres quan estem clavats en certs projectes el que fem ja pues, anem fent una estructura, no? I anem a poc a poc treballant. Després ja depenent del que volem acabar primer, pues ja fem l'esprint, no? d'acabar-ho. No? És que realment quan van començar en el del Mondúber van fer moltíssimes entrevistes a gent major, van tirar molt de biblioteca i d'arxiu per atraure el que és el que t'has comentat abans, no? Un poc de quin és l'origen, quina és la història, i sobretot la gent major que ens contava pues, la sendeta que anava al bancal de tal, que és un poquet pràcticament la pràctica totalitat de les nostres sendes, són molt sendes d'anar a treballar. Tota aquesta informació la teníem allà, saps? Llavors, quan van comentar lo de fer el llibre, de fer una reedició, van dir, una reedició no, ja tenim un primer llibre, no? Anem a fer uno completament nou, però que siga de ficar en valor, explicar si les sendes que fan ahí, per què estan ahí. Així és. I moltes sendes que, de vegades, la gent que vaig a fulleig el llibre, recordem, es presenta demà a les 7:30 a la Casa de Cultura, en la sala gran, es sorprendrà, no? de veure, uns diran, ostres, esta senda és de tota la vida, no sé, per exemple, tinc ací en Forna el camí vell de Vilallonga a Forna, suposa que serà una senda coneguda, i d'altres se van a sorprendre, i, ostres, no sabia jo que este camí o esta senda estava ahí, no? Exacte, sí. A més, en aquest treball, per exemple, en aquesta senda que estàs comentant, doncs, per exemple, va sorgir una variant, no? que nosaltres no coneixíem, que es va netejar fa poc i que l'hem nomenada en el llibre, no? que sí que és una senda que està de tota la vida, però que realment incorporem variants noves. No? I la persona que ja tinga el primer llibre descobrirà que el que ha dit Òscar, no? que no és una continuïtat de l'altre llibre, sinó és un llibre completament nou.
Bueno, jo continuo mirant i la veritat és que és una passada, la informació, el text és important, però també la manera de plantejar este espai, que molta gent el coneixerà, que està inclòs i la llum es va fer. És a dir, que també és una manera diferent, no?, d'introduir els espais. Sí, perquè espais, l'home, els espais estan fets per l'home, no? Estan modelats a s'agrada o no s'agrada. Per tant, ja que estan humanitzats, per què no explicar aquesta humanització, no? Introduir-la. I és una manera de quan la gent vaig a la muntanya, és que si tu vas a la muntanya i camines, dius que bonic, ja està. En canvi, si coneixes què és el que va passar ahir, per què està ahir, els elements del paisatge. El sentit dels camins en si, per què s'han fet, per què han servit, perquè no estan des que n'hi ha senderisme. Molt abans ja s'utilitzava per ramaderia, caçadors, de tot. Sí. On hi havia el que eren les antigues carreteres entre pobles, per exemple. Entonces, tota aquesta història que tenen aquests camins és el que hem intentat buscar i plasmar en el llibre, clar. I evidentment no falten els plans, els mapes, no?, per a ubicar el que és la ubicació exacta de cadascun dels espais. Molt millorats, molt millorats sobre l'edició anterior. Molt, molt, molt millor, estem molt contents perquè la veritat és que ahir... És una part que estem satisfets. Sí, ha quedat molt bé, hem clavat molta més toponomia, els mapes, jo crec que era una assignatura pendent, perquè nosaltres, en l'altre llibre, en el primer llibre, un poc sí que va ser... Els consells que es donaven era que milloràvem un poc els mapes, perquè es quedaven com un poc menuts... I clar, ja en el del Mondú era un tir de pedra, ja vam millorar, no? I jo crec que en este ja encara ho hem fet molt millor, no? Jo crec que ja està bordat. Bueno, i a banda han fet un recull, crec que és molt important, un recull toponímic molt important de la comarca, de lo que és la toponímia oral, que és un poc la gran perduda, la gran desapareguda dels mapes, i crec que és la gran aportació d'este llibre. Bueno, n'hi ha espais molt... complet, no? És el repàs exhaustiu de la nostra comarca, alguns d'ells que tenim en l'índex, la Font de la Granata, el Racó de Joana, el Mont d'Uber Peixeresa, el Racó de la Ferradura, la Pedra en Sec, els Plans, la Vall de les Fonts, de Santana a Bairén, l'Aldaia, les Neveres, el Toro, molt més, la Cuta, la Penya de l'Edra, el Castell de Palma, la Serra d'Ador, i després, en cadascun dels espais, marqueu la distància, el temps, per a fer el recorregut, el desnivell, si és circular o no, i la dificultat que són, podem dir que és un poc els conceptes, les dades bàsiques que hem de tindre per a fer qualsevol camí o senda de la muntanya. Una idea també de la duresa que implica cada senda, perquè n'hi hagi per a tots els nivells, per a totes les persones, xiquets, muntanyeros més potents, diguem, entre cometes, perquè n'hi hagi de tot i que sàpies antes d'anar el que n'hi ha. Per evitar sorpreses, perquè clar, ara el que diem, allò de la seguretat, perquè a l'hora d'emprendre qualsevol camí o aventura per la muntanya, senda, és molt important saber on vas per a no portar-te ningú susto, no? Has de saber on vas, has de saber la climatologia, perquè has de pensar que no és el mateix fer una ruta en estiu, on la temperatura pot ser molt alta, que fer-la en hivern, no? Has de saber el temps, com bé heu dit, no? El temps que ha de durar, no? Molt important saber el que has de portar a la motxilla, no? L'aigua, tindre uns coneixements mínims per a poder anar a la muntanya, perquè la muntanya no és qualsevol carrer de dins de la ciutat. La muntanya implica certs riscos, no? Sí. El risc zero no existeix a la muntanya, no? I, bueno, hem d'anar en compte, no? Perquè... està bé que utilitzin este llibre com a guia, però a més de tot això han de tindre uns coneixements mínims per anar a la muntanya. Respecte, és important. Respecte, sobretot. He introduït també codis QR en el llibre. Sí, és una millora que hem fet. Es va semblar que els codis de QR eren també una manera, perquè en el primer llibre el que es va passar era que fèiem les descripcions d'on arribar o on comença la ruta, doncs era un poc, a vegades, liós per a la gent. Era una altra crítica constructiva que es va fer la gent. I bé, se'ls va ocorrir això, fer un QR en el qual tu te poses a l'inici del que és la ruta, estigues on estigues. I a banda també hi ha un altre QR que et dona molta més informació
de la que plasmem en qualsevol capítol, no, del llibre. Si no, te traslada a la... Si no pots portar-te el llibre, exacte, a la muntanya... Si no pots portar-te la rajola... No hi ha excusa. Ahí està, les noves tecnologies s'han d'aprofitar. Bueno, la contraportada ve... supose que sou vosaltres tres i el quart és Xavi, el que està que sou el grup de Un Tir de Pedra. Molt de temps porteu com a grupet, així n'ha compartit la passió per la tota muntanya. Tota la vida. Nosaltres ens coneguem des del col·legi. Portem molts anys fent muntanya i bueno, va haver un moment en el que ens van juntar i van començar a caminar per ací, per la comarca, i ens vam adonar de que molts camins pues, estaven perduts, no hi havia informació, i bueno, van començar a fer una espècie de fitxes i a partir d'ahí va començar a sorgir tot el projecte, no? Sí, bueno, pues fantàstic. Tot va començar molt simple, en realitat. Simplement arreplegàvem la informació dels camins on anàvem i fèiem fotos i ja està, però no en la idea de fer un llibre ni res. Era simplement per recollir la informació. I després, veient que teníem molta informació, vam començar ja a maurar la idea del primer. Així el primer, i fins a arribar a este, fins que ja el tenim així a les mans. A partir d'ahir ja tot anant seguidet. El primer realment, nosaltres sempre ho diguem, el vam fer era ja l'any 2000. El primer ja té... Sí, que ho vam fer en paper i boli. 20 i pico anys. Jo crec que el títol està encertat perquè realment era un inventari, no? Perquè anàvem col·leccionant les fitxes. És format fitxa, la veritat. Sí. Clar, l'edició està de l'últim, les més velles des de la Safor, i és una altra història, amb tot el permís del primer i del segon llibre de Un Tir de Pedra. Bueno, Edicions El Bullent es presenta demà dijous, si estan veient-nos en els programes el dimecres, a les 7:30 en la Casa de Cultura de Gandia. Anem a completar esta xerraeta, perquè no es queda tot en este llibre. El primer va ser, també, sí, va estar editat per el Seic Alfons Elvei. Sí. El primer treball va ser a través del Centre d'Estudis i Investigacions Alfons Elvei, sí. I bueno, es va esgotar ràpidament la primera edició i ja a partir d'ahir va agafar el relleu el va agafar Edicions El Bullent. Doncs bé, torneu a tindre a experimentar, a compartir aquesta passió amb el Seic Alfons Elvei, perquè vos ha becat un projecte al col·lectiu Un Tir de Pedra, Història del muntanyisme i l'escalada en la Safor. Això suposa posar-se massa l'obra de nou, ja. No? Sí. Contrarrellotge. Suposa que satisfés, no? De fet, ja està en massa l'obra, el llibre. Sí, ja està. Sí, presentat el projecte. Però sí, satisfets. No esperàvem que ens valoraren tan ràpidament com per donar-nos aquesta beca. És un orgull, la veritat. Bueno, Història del muntanyisme i l'escalada de la Safor, el nom ja és prou, prou evident, però en quant al contingut, que serà un repàs per la història? Sí, a veure, existeixen dos figures, podríem dir, principals des de lo que és el muntanyisme a la comarca de la Safor, no? Concretament en Gandia, no? Un és Antonio Sancho, que va ser el president del Centre Excursionista de Gandia, i l'altre, que va marcar un poc la fita de l'escalada, va ser el fill del mestre Josep Camarena, Pep Camarena, que va despuntar molt en el tema de l'escalada, se'n va anar a estudiar a Barcelona, va portar uns coneixements allí perquè es va relacionar amb gent que estava en el Centre Excursionista de Catalunya i aquests coneixements es va portar a Gandia i així la gent va començar a encendre l'espurna de lo que és avui en dia l'escalada, no? I bé, és una figura important perquè ell va participar en dos expedicions a l'Himàlaia, clar, té una història molt interessant, no? I sí, nosaltres, conforme anem bussejant i anem entrevistant a les persones que s'han relacionat amb ell, anem descobrint coses superinteressants, no? Però no només es queda ahí, perquè la comarca de la Safor té una història espectacular de muntanya, no? D'història de muntanya. Hi ha molts clubs de muntanya, com és per exemple ara l'agrupació muntanyista de Vilallonga, que acaba de complir 50 anys, no? Crec que és ara, no?
Però el centre excursionista de Gandia, que David ha sigut membre des de ben jovenet, des de que tenia 15 anys o 14 anys, també crec que va fundar l'any 60. L'any 60, o sigui, tenen un recorregut molt, molt llarg, no? I ahí n'hi ha una història bestial, no? A la plaça dels Colomets, per exemple, hi havia molta concentració, no? d'excursionistes. Primer estava el grup Naturaleza, no? que va portar els xiquets a la muntanya, també va estar la OGE en aquella època, no? Que també es concentrava en la plaça dels Colomets. I bueno, hi havia una sèrie de grups i clubs de muntanya que pues, li van donar forma, no? a tot el que és la història del muntanyisme. No? I pensem que sí que hi ha una bona història que contar i al llarg de tots els anys pues, bueno, és el legat que ens han deixat, no? Tota aquesta gent. No? Bueno, i un poquet, estos homes seran el fil conductor. El fil conductor. Bueno, ese llegat, esa història que ara vosaltres es la traslladeu a través d'este projecte becat pel Seic Alfons el Vell, Història del muntanyisme i l'escalada en la Safor. Posem el punt final. Presentació demà dijous a les 7:30 en la Casa de Cultura de Gandia. Si tingueu que triar... Bueno, primera, dues preguntes. Una, per als tres, vull tres respostes. Suposa que en alguna ocasió en un lloc o en un altre de totes aquestes velles sendes de la Safor en algun moment o en alguns moments heu dit, em quedaré a viure així per a sempre. Això ho heu pensat en més d'un espai? Sí. O sí. Tanco per a quedar-se a viure, no? A viure no, però sí que has sentit ahir que és un lloc especial. Una connexió, sí. No? Clar, i ara l'última pregunta és, si tingueu que triar de tots els espais... És complicat. Això és molt difícil perquè depèn de l'època de l'any, clar, depèn del teu propi moment, depèn de moltíssimes coses. Sí. A mi el Cir de la Safor m'encanta, però altres vegades preferis anar al Barranc del Borrell o a Covatelles, Oliva, m'encanta també. Exacte. És que cada, depèn del dia. Cada zona té el seu moment, no? Perquè per exemple a mi ara mateix me ve al cap, no? Quan puges al Penyalba, si puges a primera hora del matí, pues, pots viure una albada ahí espectacular, no? A més està tota la silueta del Mondúber, és un lloc, no? Però com ha dit David, clar, la zona de Vilallonga també és al·lucinant, no? Perquè sí, la targeta de presentació, el circ que tenim allí és molt bonic, no? Bueno, i la Via Verda, no? O sigui, és que cada lloc té el seu... Sí. El seu moment, encant, no? I el seu... Sí. També coincidís, jo, no? No, jo sempre asseguro de... Jo raco del Duc la Safora, per mi això és el millor que tinc. Els marjals, perquè té tot, de ben baixet fins a dalt, riu, muntanya, circ... Jo crec que ahí és la representació. Bueno, pues tot això ho tenim així, a un tir de pedra, i en este llibre, a un tir de pedra, les més belles sendes de la Safor. Bueno, es veiem demà, a les 7:30, a la Casa de Cultura. Moltes gràcies, fins la pròxima. Òscar, Vicent i David, junt a Xavier, enhorabona per aquesta tasca, i ja en parlarem del projecte BK pel Seic Alfons el Vell. Moltes gràcies. Fins una pròxima. El tenim així, a les meves mans, a un tir de pedra, les més belles sendes de la Safor. Està publicat en edicions del Bullent. Si tenen ganes d'aquest primer contacte, demà a les 7:30 en la Casa de Cultura es presenta. Gràcies per acompanyar-nos, jo me l'emporto per anar prenent nota i disfrutar de les meravelles de fotografies que conté este llibre. Fins al pròxim programa. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.